un moment ara per l'entrevista, i avui ens acompanya a nosaltres Jordi Navarro i Anna Pujolàs. Ells són regidors de la CUP, a l'Ajuntament de Girona, i venen a valorar una mica aquests pressupostos que s'aprovaven dilluns al ple. Però vosaltres ja teníeu clar que votaríeu en contra? Sí, hola, bona tarda. A veure, nosaltres diguéssim que no partíem d'una postura necessàriament preconcebuda, sinó que les circumstàncies, tal com van anar les coses, ens van portar a emetre el vot que vam emetre. Ens vam trobar amb 6 dies hàbils per poder parlar d'aquell pressupost que ens presentava l'equip de govern, i era impossible en 6 dies poder arribar a algun acord que ens pogués fer modificar el sentit del nostre vot. Sí, perquè tot i que és veritat que va haver-hi bona predisposició per part de l'equip de govern per parlar i reunir-se amb nosaltres, i que hem rebut el mateix tracte de tots els grups municipals, això és cert, creiem que 5 dies d'antelació és massa just com per poder-te estudiar i valorar a fons uns pressupostos. Per això, d'entrada, vam dir votarem que no, per responsabilitat, i més endavant ja ho veurem. En principi, si el ple d'aquests pressupostos s'havia anat retardant justament perquè una mica l'oposició poguéssiu valorar-los. Precisament, nosaltres aproximadament el mes de novembre vam tenir una conversa amb membres de l'equip de govern i vam dir que ens deixaríem un temps per poder parlar una mica, conèixer xifres, poder acostar posicions, però la nostra sorpresa és que va anar passant el temps. Precisament l'aprovació del pressupost es va endarrerir per diverses circumstàncies i fins 5-6 dies abans no ens van donar xifres i dades. I llavors nosaltres no ens veiem en cor en tan poc temps fer una anàlisi rigorós del que ens estaven presentant. Per l'hora de votar no es pot fer un vot a la lleugera, s'ha de fer un vot amb un treball previ rigorós. Abans d'aquests 6 dies no en sabíeu res de res o alguna pinzellada? Res de res. No teníem absolutament res d'informació. I un cop en aquests 6 dies que vau tenir de marge vau tenir els pressupostos en mà, ja vau tenir clar algun punt que dèieu això no? A veure, a grans trets, jo insisteixo, crec que és molt important insistir en això, en el període tan curt de temps. Un pressupost és una eina complexa, complicada i molt important. Són els diners dels gironins i les gironines. Estem parlant d'una quantitat de gairebé que s'apropa als 100 milions d'euros, 96 i escaig milions d'euros. Llavors el pressupost és una eina complexa, hi ha moltes partides, molts apartats, moltes seccions, s'ha d'analitzar molt bé. I això sol ja justifica un vot de prudència i esperar-nos que en el termini d'al·legacions podem seguir treballant. Dit això, sí que és veritat que vam detectar algunes coses que nosaltres no hi estàvem d'acord, com pot ser, per exemple, que despeses que nosaltres considerem supèrflues, com per exemple despeses de representació institucional, estaven exageradament sobredimensionades. Nosaltres això no ho compartíem i això també va pesar a l'hora d'emetre el nostre vot. I sí que és veritat que, per exemple, els serveis socials sí que hi ha hagut un increment tímid, un tímid increment, no prou important pels temps que estem vivint, però després també veiem altres partides que baixaven escandalosament, com solidaritat i cooperació o inversions per la infància en risc. Llavors vam dir que, per començar, que no marcaven unes línies prioritàries que poguéssim compartir i, a més això, insistim al poc temps. Sí, nosaltres considerem que en aquests temps de crisi està clar que aquest temps de crisi pot ser una oportunitat per replantejar coses i precisament el pressupost que ens presentaven era molt convencional. Tothom sap que en aquests moments a Girona hi ha situacions absolutament dramàtiques al carrer, persones que estan passant molt malament, i en aquest sentit nosaltres creiem que els serveis socials havien d'incrementar de forma considerable. Llavors un tímid increment que voreja el 4% sí que considerem que és poc pels temps que corren. Dintre d'aquest increment en serveis socials, les partides que s'hi destinen creieu que són les que van en la vostra línia? Sí, això... Bueno, hi ha coses que evidentment que estem d'acord, perquè augmenten en molts aspectes, això és veritat, i ho hem de reconèixer i valorar, en aquest sentit sí, però no del tot encara, vull dir... Sí, precisament això de l'atenció a la infància en risc, és significatiu que això baixi. Igual que solidaritat i cooperació també és significatiu que baixi. Estem d'acord amb l'altre, hi ha hagut aquest increment, però creiem que és insuficient. Precisament ara ens hem donat aquest temps, que durarà el termini d'al·legacions, per poder treballar a fons amb la ciutadania i poder presentar unes bones al·legacions que serien el nostre model de pressupost.
aquestes al·legacions en aquest període que s'ha obert ara, un cop aprovats en el ple, quin és l'eix en què centreu vosaltres les al·legacions? Nosaltres podríem parlar de tres principals eixos. Un és els temes socials, serveis socials, etc. Llavors els temes de ciutat, com per exemple formació i ocupació. Formació ocupacional, això per nosaltres és molt important. En aquests temps de crisi doncs està clar que la formació és una eina vital per fer front a aquesta situació i creiem que això s'hauria de potenciar. I llavors també doncs, altres temes i àmbits com poden ser les polítiques ambientals, polítiques de mobilitat sostenible. Aquests serien una mica els principals eixos. Però també voldríem nosaltres remarcar que aquest termini d'al·legacions és, com deia abans, és molt important al pressupost municipal, perquè és els diners, els recursos que els gironins rebran en forma de serveis i en forma d'inversions per part de l'Ajuntament. Són els propis recursos que els gironins han pagat via impostos. Llavors això és molt important que es tramiti de la forma més participativa possible. I nosaltres sí que sempre hem fet una mica de crítica, que considerem que la gestió i l'aprovació d'aquesta eina del pressupost no és que es faci d'esquenes a la ciutadania, però no es compta prou amb la ciutadania. Jo m'he trobat moltíssima gent parlant que no té ni idea de quan s'aproven els pressupostos, de quins són els terminis. Jo crec que aquí el govern de la ciutat i els grups municipals, tots els grups municipals haurien de fer un gran esforç de transparència, de fer que això sigui més conegut, perquè, com deia, doncs, són els diners dels gironins i ells doncs, hi han de poder dir la seva a l'hora de gestionar-los. I en aquest sentit nosaltres sí que volem intentar canviar una mica aquesta dinàmica i per això el dia 16 de febrer, que és un dijous, a les 8 del vespre a Can Ninetes, fem una sessió oberta per parlar dels pressupostos i per presentar a tothom qui vulgui venir les al·legacions que nosaltres presentarem. A més, animem a tothom, a la ciutadania i a les entitats, que presentin les seves pròpies al·legacions i ens oferim per assessorar-los si en algun aspecte volen aquest assessorament, per també participar en aquest període d'al·legacions, perquè com més gent participi i presenti al·legacions, millor seran aquests pressupostos, entenem nosaltres, no? Perquè on no arriba un arriba l'altre i entre tots podem acabar aconseguint uns bons pressupostos per afrontar aquesta situació. La vostra formació sempre ha defensat aquesta participació ciutadana en les audiències. En principi s'ha de fer una audiència pública per als pressupostos. Demaneu que es fixi una data? Sí. A veure, diguéssim, tota la seqüència és que el dia 30 de gener es va aprovar inicialment el pressupost. Es va aprovar fruit d'un pacte entre Convergència i Unió i el Partit Popular, que ja s'ha escenificat diverses vegades en el ple. Malauradament ha estat així, però bé, això ara ja està fet. Doncs la seqüència és aquesta: 30 de gener, aprovació inicial. Llavors, sobre el termini d'al·legacions s'acaba el 21 de febrer. El 21 de febrer. I llavors el pressupost s'aprovarà definitivament al primer ple ordinari del mes de març, que crec que serà l'11 o el 12 de març, més o menys. Un cop fet això, llavors s'ha de fer l'audiència pública, que nosaltres vam demanar, mitjançant una moció, que es fes, que l'audiència pública aquesta s'hauria de fer entre el mes de març, l'abril com a molt tard, i és perquè la ciutadania pugui escoltar de viva veu de l'equip de govern com ha gestionat i com ha decidit els diners del pressupost a què es destinaran. Nosaltres considerem que és una eina de participació important. L'objectiu seria a llarg termini poder-ho fer abans, això, participativament, però com que això no hi havia temps, doncs com a mínim ara tindrem accés a una audiència pública i la ciutadania podrà escoltar una mica més explicacions. Sí, serà un acte de transparència. Ja estaran aprovats els pressupostos quan es faci a l'audiència pública, però es podran explicar directament a la ciutadania. Creieu que un període d'audiència pública abans de l'aprovació definitiva es podria arribar a plasmar directament en un pressupost? Nosaltres estem convençuts que sí. Sí. Tampoc jo des del meu punt de vista no amago que això és una cosa complexa, però precisament la democràcia és una cosa que evoluciona i que fruit d'aquesta complexitat s'exploren nous camins. Portem uns anys de recorregut democràtic, des del nostre punt de vista insuficient, i cal explorar noves formes participatives. La ciutadania és prou madura com per participar i fer-ho de forma intel·ligent i de forma profitosa. Estem convençuts que sí, que seria positiu. Hem d'anar trobant les fórmules i n'hem d'anar aprenent, perquè per desgràcia fins ara no ho hem pogut posar gaire en pràctica, però de voluntat de participar n'hi ha molta. De fet, a nosaltres ens arriba molt aquesta voluntat. Per tant, hem d'anar començant a pensar fórmules alternatives per aconseguir-ho. Aquest és el primer ple de pressupostos en el que participeu vosaltres a l'Ajuntament de Girona.
en aquests mesos que porteu a l'Ajuntament, com estan en aquesta experiència nova per vosaltres? Home, bé, molt bé, Sí. estem molt contents, la veritat, i amb ganes de treballar, i ens hi hem posat de ple, i una de les coses, per exemple, que jo ara valoraria positivament és que tenim accés a més informació, podem fer-nos un treball més a fons de tot el que passa al municipi, i mica en mica ens anem situant. Sí que és veritat que en un primer moment són moltes coses noves i ens hem hagut d'anar situant, però hi ha moltes ganes, i amb el treball en equip ens hem anat organitzant internament amb comissions i ho anem portant prou bé. Jo precisament recordo que una de les primeres entrevistes que vam fer un cop vam sortir representats doncs va ser aquí a TV Girona, no? Sempre ho hem agraït molt, i jo me'n recordo que públicament vaig dir que nosaltres no teníem experiència i que teníem ganes d'aprendre, i amb això estem intentant aprendre'n. Segurament cometrem errors, tindrem encerts, però la voluntat és aprendre'n molt i sobretot participar amb la ciutadania, col·laborar i treballar amb la ciutadania. És el que a nosaltres ens dona força. Nosaltres per si sols, si estiguéssim sols en allà representant només a ciutadania, ens sentiríem una mica coixos, però tenim la gran sort que hi ha molts de ciutadans i ciutadanes que ens donen suport, que treballen, col·laboren amb nosaltres, i això ens fa sentir doncs, molt bé i molt segurs, malgrat aquesta inexperiència que anem, mica en mica anem superant. En aquests últims anys, tot i no tenir representació, la vostra veu era bastant evident. És més fàcil o més difícil fer notar la veu des de dintre o des de fora? Home, jo penso que ara tenim més altaveus, però seguim amb la mateixa línia del que fèiem fa 8 mesos, 9 mesos, que encara no teníem representació. És evident que ara tenim més accés a informació, tenim accés a altaveus que abans no teníem, però bé, tampoc han canviat tant les coses, continuem fent, si fa no fa el mateix. Ja fèiem llavors tasca institucional, fèiem molt de seguiment, anàvem a buscar informació, ara la fem amb més profunditat, però si fa no fa, continuem treballant al carrer i ara treballem a més a dins a l'Ajuntament de Girona. Doncs Jordi Navarro i Anna Pujolàs, regidors de la CUP a l'Ajuntament de Girona, gràcies per haver-nos acompanyat avui amb nosaltres. Ens veiem en properes. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.